Bon dia, em presento. Soc Olivier Codina, historiador del patrimoni cultural d'Andorra. En el marc de les càpsules d'història de l'IEA, us tractaré breument de les companyies comercials andorranes durant el període modern. Com es defineix una companyia? És una associació de dos o més mercaders que s'associen amb un objectiu determinat: adquirir, transportar i vendre uns productes. Les pèrdues i els guanys es reparteixen entre els socis. La companyia queda dissolta quan es fa el balanç comptable. És a dir, que generalment duren pocs mesos i uneixen com a mínim dues regions pirinenques. Qui hi participa? Els inversors principals aporten el capital, organitzen la xarxa i recuperen els productes de retorn. El grau intermig són els traginers. En tenim de dos tipus: els clàssics, que treballen a jornal o per quantitat de transportades i tenen un salari. No participen en el capital de la companyia. Els altres són majoristes. Assumeixen una part del risc comercial, de les pèrdues, i assumeixen els robatoris. L'últim esglaó són els botiguers. Aquests botiguers, de la mateixa manera, en tenim de dos tipus: els que reben la mercaderia i la paguen al moment, és a dir, que el marge beneficiari que es farà sobre la venda el conserven íntegrament, mentre que els altres funcionen com a magatzem de dipòsits i reben la mercaderia, la paguen només una vegada venuda, però el marge beneficiari es reparteix entre el mercader i el botiguer. Quan documentem aquestes companyies? En trobem durant tot el període modern, però sempre són esporàdiques. Aprofiten una conjuntura particular, ja sigui perquè hi ha un diferencial tarifari entre dues regions que permet fer el comerç, o perquè s'accentua la demanda per les vies clàssiques, particularment marítimes, entre el nord i el sud, entre França i Espanya. Es caracteritzen sempre per el grau de reactivitat. Són uns mercaders o uns socis que aprofiten ràpidament unes circumstàncies favorables. Han de disposar de tres elements fonamentals: la xarxa d'informació, un coneixement comptable i monetari important i també una xarxa de distribució preexistent. Freqüentment és la que es fa servir pel bestiar o la llana o el ferro. Quin territori abasten aquestes companyies? Se'n dibuixen dos. El primer és el que està controlat directament per la companyia. Va de la Garrona fins a la Plana Catalana, de Tolosa i Llenguadoc fins al Bages, la Segarra o l'Urgell. Globalment són 350 quilòmetres de nord a sud. Una segona escala superior es defineix a partir dels productes d'origen i de la venda al detall. Al nord, Tolosa obre dos eixos comercials, l'un cap a l'oest, en direcció de Bordeus, que també obre les regions de la Bretanya, de l'altre costat cap al port de Narbona i, de partir d'aquí, el port de Marsella, que obre d'una banda l'eix de la Roina amb les províncies del nord de França, també les de les Flandes, i arriben també productes que arriben o d'Itàlia o d'Orient. Per la zona de revenda, les comarques de l'Urgell obren cap a l'Alt Camp, el Garraf, el Vallès i particularment Barcelona. És a dir, que es tracta de companyies transpirinenques que treballen amb uns productes a escala europea. Com s'organitzen les companyies? Funcionen per trams. El primer tram va de Tolosa fins al peus del port, és a dir, el Sabartés i la zona de Tarrascó. Integralment, totes les despeses d'aquest primer tram són assumides pels mercaders francesos. El segon tram va d'una banda a l'altra del Pirineu. Les mercaderies surten de l'Arieja i arriben a Andorra amb un espai que va des del peu dels ports, el Serrat, Incles, però també en trobem a Ordino, a Andorra, a Sant Julià i també hi ha dipòsits puntualment a la Seu.
quins ports utilitzen. Cal recordar que el 1534, Enric III de Navarra va donar el dret de passar per qualsevol port que comunique amb el comtat de Foix. Anteriorment, el mercadeig s'havia de fer pel coll de Fontarrent. En període modern, el que es privilegia és el coll de Siguer. Pel que fa al tram següent, és el que porta a Catalunya. De fet, podem diferenciar dues zones, una que és més de dipòsit, que va a la zona de la Noguera, la ciutat de Ponts, i una altra que ja és els dipòsits de venda que es trobem potencialment a l'Urgell i que venden material fins a la costa. Una tercera part de les mercaderies que es veuen passar es venen durant les fires de primavera. Les companyies treballen a curt termini, amb un flux continu. Això vol dir que els productes han d'estar a Andorra al mes de gener. Per això han de passar els colls a l'hivern, entre el 15 de desembre, grosso modo, i el 15 de gener. Una clàusula particular que s'utilitza pel peix salat ho il·lustra de manera clara. El peix que està embolicat amb una xarpellera, grollera o en capes de pastors ha d'arribar al costat andorrà sense mullar-se. En el cas que estigui moll, no es paga ni el producte ni el salari del traginer. Aquesta clàusula mostra que el recurs de passar el coll a l'hivern no és excepcional. L'impermeabilitat dels colls durant el període hivernal és un mite. Si és necessari o s'espera un benefici, la muntanya no és una barrera. Amb quins productes comercien? És complicat respondre perquè cada fase és diferent. Cada vegada les companyies s'organitzen en uns moments particulars favorables. Doncs l'organització s'assembla molt, però el catàleg dels productes s'adapta al mercat i cada fase varia. La fase que coneixem millor, perquè s'ha conservat part de la conservació comptable, són els 10 primers anys de la Guerra dels Segadors. Del nord cap al sud s'importava peix salat, congre, bacallà, sardes, molts teixits que venen o de Flandes, del nord de França, de la Bretanya, també hi ha sedes d'Itàlia i una part ve del Llenguadoc. La producció de la zona de Limós a la Riera o de l'Odeva a l'Ebre. S'hi afegeixen merceries, fils, agulles, peces acabades, tant com camises, sabates, espardenyes, barretines. També hi trobem espècies, el pebre, el clavell, l'açafrà. En alguns moments hi trobem les granes per teixir la llana. Altres vegades s'especialitzen en un producte concret, els bous de llaurar, per exemple, a vegades mules pel tragí, sinó els ovins. Del sud cap al nord trobem fonamentalment productes primaris, el vi, l'oli, la sal, les fruites. Un producte també molt important és la llana, ja sigui comprada a l'Urgell o a Catalunya o produïda a Andorra, que se'n va cap al nord, principalment a la zona dels tallers de teixidors de la Rieja o de l'Erró. Com cada fase és molt diferenciada, no cal detallar més. El que sí que hem de recordar és que puntualment es porten milers de peces o tones de producte. Tot i que és molt fluctuant, hi ha moments que s'arriba amb una quantitat relativament important de productes. Globalment, a Andorra hi ha unes 10 companyies majors. Hi trobem la família Arrent, la família Rossell, els Moles d'Andorra, per exemple. També tenim francesos que treballen amb la companyia i acaben obrint botigues, ja sigui a la Seu, a Sant Julià o a vegades a l'Urgell, com per exemple els Lavernia, que s'instal·laran primer a Sant Julià abans d'acabar a Guissona.
D'altra banda, tenim els mercaders francesos, on trobem els Amius de Tarascó, els Bruguera de Foix o els Asemà de Tolosa. Al voltant d'aquest nucli graviten desenes d'estructures intermediàries on el tracte es fa amb un dels socis i un traginer o un botoguer. Puntualment, el volum de comerç que mouen aquestes companyies supera la producció de la ramaderia i del ferro andorrana. Els beneficis volten els 20-40% segons el producte o la zona de venda. Si mai es rep un producte de retorn, aquest producte pot arribar a duplicar al moment de la seva venda aquest marge beneficiari. El que sí que aquestes xarxes s'organitzen ràpidament i desapareixen igual de ràpid, sobtadament, generalment perquè els soldats bloquegen les vies de pas o perquè se reobren les vies clàssiques. El que sigui que mostra tot aquest tràfic mostra la permeabilitat del mercat andorrà. Evidencia un coneixement financer important, particularment amb el maneig de les cartes d'ordre, que permet treballar d'una regió a l'altra amb base de crèdit i sense moure la moneda. En conclusió, podem dir que aquest aprofitament del context històric mostra, en primer lloc, que hi ha una capacitat financera de les famílies acomodades andorranes, que existeix una liquiditat relativament important i disponible, i també l'existència d'unes xarxes transnacionals consolidades. Aquesta visió del comerç del Pirineu i d'Andorra particularment, s'allunya de la visió tradicional de l'economia de la casa. No ens ha d'estranyar, perquè a Andorra les dues mamelles de l'economia són fonamentalment la ramaderia i la siderúrgia, dues activitats que generen directament productes per exportació, ja sigui per la carn, per la llana o pel ferro. I aquests productes generen moneda que torna a Andorra. En conclusió, el balanç comercial de l'època moderna a Andorra és fràgil, però és clarament positiu. És probablement la conclusió la més interessant que poden donar aquestes, o general que poden donar aquestes companyies. Gràcies per haver-me escoltat. Cuideu-vos.